Doncs comencem la roda de premsa. Benvinguts a tots. Gràcies per assistir a aquesta roda de premsa del Comitè Executiu de Ciutadans. Aquest dilluns, després de la setmana on s'ha conegut aquesta pregunta hipotètica que volia fer i formular el president de la Generalitat, Artur Mas, per un referèndum separatista, hem conegut també sondejos, opinions, en definitiva, sobre la consulta, sobre la independència, sobre intencions de vot, i lògicament, tot i que són només enquestes i que sempre les posem amb tota la cautela sobre la taula, doncs també és veritat que... Què és això? Bueno, seguim. Llavors, comentàvem que aquestes enquestes totes van amb la mateixa línia, més o menys situant Artur Mas com el gran fracassat de tot aquest procés separatista. Un president que el setembre del 2012 presidia un govern i un partit que tenia 62 escons a punt de tocar la majoria absoluta i que en el millor dels casos, un any després, se situa en el millor dels casos en 35-36 escons d'intenció de vot, 37 escons d'intenció de vot, la millor enquesta possible, i per tant estem parlant d'un fracàs absolut en el suport en aquest procés que està engegant Artur Mas. És veritat que hi ha altres partits com Esquerra Republicana que han pujat, i és veritat també que altres partits com Ciutadans pugem i molt, però sobretot qui lidera i qui està al capdavant d'aquest procés està fracturant a la societat catalana i també fracturant el seu propi electorat. Per tant, el fracàs principal d'Artur Mas es diu fractura, es diu trencament en definitiva i es diu divisió, que són paraules que no porten res de bo a la societat catalana, que ens separen entre nosaltres i de la resta d'Espanya i d'Europa, i que sobretot serveixen com a gran cortina de fum per no parlar de la gestió econòmica, dels pressupostos de la Generalitat, de les retallades, de la pujada d'impostos o de la corrupció. Avui que recordem també que l'advocacia de l'Estat demana, en aquest cas, 5 anys de presó pel senyor Millet, el col·laborador, presumpte col·laborador de Convergència i Unió, per espoliar el Palau de la Música. Per tant, nosaltres considerem que estem davant d'un procés engegat de fracàs que continua des del 25 de novembre de 2012 i que, en tots els casos, apunta cap a una fractura de la societat catalana. Nosaltres no volem entrar a valorar els tants percents d'aquestes enquestes de sis nos, sí primer i un no després, o com sigui en aquesta pregunta possible, perquè no estem d'acord i creiem que aquesta consulta no es farà perquè no hi ha competències per fer-ho i perquè la sobirania nacional resideix en el conjunt d'Espanya i dels ciutadans espanyols, i per tant no podem, des de la Generalitat no es pot convocar un referèndum unilateral per declarar o per demanar la secessió de Catalunya de la resta d'Espanya i sortir de la Unió Europea. I com que no fem això, doncs tampoc entrarem a valoració. Sí que valorem una cosa que ens sap molt greu i que ens preocupa, que és la fractura evident que es posa sobre la taula en totes les enquestes. Tant és si és un 35% de sí a la independència, un 40%, un 45%. Aquest no és el problema. El problema és la fractura a la que ens condueix aquest procés separatista que ha engegat Artur Mas d'una manera irresponsable, quan ell sap perfectament que no pot convocar aquest referèndum, quan està portant el poble de Catalunya a darrere d'ell cap a l'abisme, cap al precipici, i en aquest sentit, per tant, nosaltres ens preocupa que cada dia que passa amb Artur Mas al capdavant, amb aquesta fugida endavant, cada dia es provoca més una fractura social interna a la societat catalana. I per tant, nosaltres considerem que el que ha fet Artur Mas, en definitiva, és tirar la pilota endavant, aconseguir que Esquerra doni suport a les retallades i a la pujada d'impostos que vindran amb aquests pressupostos que estan tapats amb aquesta gran cortina de fum de l'estelada, però que són uns pressupostos que ara en parlarem, que nosaltres no estem d'acord i explicarem el per què, i per tant considerem que aquesta pregunta i tota aquesta posada en escena no és més que la crònica d'una mort anunciada, una mort política, en aquest cas d'Artur Mas, amb aquest suïcidi polític que està posant a sobre la taula i que, insisteixo, si només afectés a la seva carrera política, sense desitjar-li cap mal, tot el contrari, a nivell personal, políticament sí que ens agradaria que Artur Mas abandonés, en definitiva, la presidència de la Generalitat. I l'única manera que tenim i que se'ns acut de poder oferir als ciutadans una alternativa és que Artur Mas compleixi la seva paraula i, com que no pot convocar aquest referèndum, i ho sap que no pot convocar-ho, doncs convoqui eleccions anticipades quan abans. Quan abans vol dir quan puguem convocar-les i, sobretot, que puguem oferir a la societat catalana alternatives per una majoria diferent a la que tenim. En aquest sentit, per tant, el fracàs d'Artur Mas, aquesta fugida endavant que fa que només tinguem pressupostos gràcies a una pregunta hipotètica i de ciència-ficció, que no es produirà perquè no hi haurà referèndum, perquè no tenim competències per fer-ho, doncs acabi, finalment, amb un vot a les urnes, amb unes autonòmiques. Artur Mas diu que aquestes eleccions futures, ell li diu plebiscitàries, no? La majoria dels mortals la coneixem com autonòmiques, són eleccions autonòmiques. Però si ell vol convertir-les en un plebiscit, l'únic plebiscit serà sí o no Artur Mas.
i cap més, perquè és l'únic que cap dintre de la legalitat vigent i de la democràcia d'Espanya. Per tant, l'únic plebiscit possible és sí o no Artur Mas. I Artur Mas, si es vol presentar unes eleccions autonòmiques de manera plebiscitària, haurem de dir si la gent vol que Artur Mas tingui més vots dels que té ara o menys. I en aquest sentit, nosaltres volem que això es produeixi. No és plat del nostre gust, no volíem, mai hem volgut, sempre ho hem dit, que necessitem legislatures de 4 anys, però si hem de triar entre una legislatura de 4 anys de fugida endavant, de desgovern, de fractura social, de corrupció, de crisi econòmica i d'incapacitat per gestionar els pressupostos de la Generalitat, o un nou govern, una nova majoria, una estabilitat política i en definitiva una nova etapa política a Catalunya, mirant cap a Espanya i Europa i no sortint d'elles, sinó mirant cap a Espanya i cap a Europa, nosaltres preferim aquesta segona i volem intentar oferir a la societat catalana una alternativa. Per tant, alguns tenim el convenciment que aquest 9 de novembre, aquesta data que han posat, es pot acabar convertint en la data de les eleccions autonòmiques futures i no tant la consulta que no es celebrarà. Per altra banda, també crec que hem de fer pedagogia aquests dies i explicar-li als ciutadans que aquesta consulta i aquesta data i aquesta pregunta no es produirà, per tant que hi ha una gran mentida darrere, perquè Artur Mas com a governant segur que sap perfectament que de manera unilateral el govern de la Generalitat no té capacitats per convocar un referèndum sobre la sobirania nacional. I com que ho sap, doncs ens sembla que és molt irresponsable dir-li a la societat i presentar-ho públicament com si pogués fer-ho. Ell sap perfectament que l'únic referèndum possible a Espanya de qualsevol assumpte, però especialment d'assumptes d'interès general, com pot ser, lògicament, no pot ser d'una altra manera, la sobirania nacional, és l'article 92 de la Constitució, la convocatòria feta pel govern d'Espanya, amb el suport de les Corts majoritari i amb la signatura del rei, el cap d'estat. Aquest és l'únic referèndum possible dintre de la democràcia a Espanya i del nostre sistema de llibertats i democràcia. I és democràcia, precisament, i no es poden fer referèndums contra les lleis democràtiques, sinó dintre i a favor de les lleis democràtiques. Per tant, no es poden invocar urnes contra el sistema democràtic, sinó que les urnes han d'estar al servei del sistema democràtic, que és, en definitiva, el Constitucional i l'Estatut de Catalunya. Aquesta pregunta que fa Artur Mas va contra l'Estatut de Catalunya, va contra l'autonomia de Catalunya, paradoxalment, perquè no està contemplada dintre l'Estatut, i va contra la Constitució perquè tampoc està contemplada, perquè va de front contra el primer article de la Constitució. Per tant, que convoqui eleccions si realment té paraula, perquè és el que ens ha abocat a aquesta situació. Insisteixo, no volíem arribar fins aquí, però si Artur Mas segueix fugint endavant, no estem disposats, molts ciutadans, a seguir suportant aquest desgovern i aquest comitè d'operacions per la secessió, que és aquest govern d'Artur Mas i Junqueras, i el que volem és poder oferir als ciutadans un pla de govern alternatiu en un futur per una Catalunya autonòmica, dintre d'Espanya, dintre d'Europa, pròspera i sobretot que tingui estabilitat política, estabilitat econòmica i estabilitat jurídica i seguretat jurídica per les empreses i pels ciutadans que aquí viuen. Que l'alternativa sigui Junqueras defensant la via Kosovar i la declaració unilateral d'independència contra la Constitució és el símptoma de que alguna cosa no s'està fent bé. Que el lideratge d'Artur Mas estigui donant tots els escons a les enquestes que dona Esquerra Republicana és el símptoma de que alguna cosa no està fent bé Artur Mas, i que l'alternativa per governar Catalunya sigui un senyor que diu que vol paralitzar una setmana l'economia catalana amb una gran vaga per paralitzar l'economia i crear més llocs, més atur i més crisi, doncs també és molt simptomàtic. Per tant, davant dels que generen més crisi, més problemes i més confrontació, hem d'oferir una alternativa d'estabilitat, de suma, en què tots els catalans puguem tenir una comunitat on puguem viure sense haver de donar explicacions del que sentim, del que som, del que pensem, sinó una Catalunya de tots, on hi càpiguen des dels independentistes, els que no ho som, els que volem autonomia, els que no la volen, els que volen més autonomia i els que volen la separació, tots plegats en una Catalunya de tots, on tinguem les coses en comú a sobre la taula i no el que ens separen. A Catalunya alguns es dediquen a buscar diferència sempre, a buscar la diferència, en comptes de buscar allò que ens uneix. I jo crec que és moment de buscar allò que ens uneix, els catalans. I ens uneixen, lamentablement, molts problemes, com l'economia, l'atur, la corrupció, el sistema de partits polítics, una llei electoral que no arriba. Per tant, treballem per aquestes coses i el nostre futur govern, si és que algun dia ens toca donar suport a un govern o pertany a un govern, volem que quedi, lògicament, condicionat per aquests canvis d'actitud, aquesta nova Catalunya, una Catalunya, insisteixo, que se senti orgullosa de la seva pluralitat i que alhora treballi per tots els catalans i mirant cap a Espanya i cap a Europa. Per altra banda, parlàvem de pressupostos abans, els anuncio, doncs lògicament, com vostès sabran, la nostra negativa, la nostra oposició en aquests pressupostos, uns pressupostos que bàsicament són una estafa des del punt de vista polític, econòmic i social.
una estafa perquè políticament són una factura a pagar per una pregunta d'un referèndum separatista. És a dir, hem fet uns pressupostos o s'han generat uns pressupostos al Parlament després del projecte inicial que bàsicament són mentida, que bàsicament són fum, que tenen partides pressupostàries buides, com la famosa partida de venda d'actius per 2.300 milions d'euros que no hem vist enlloc durant aquest procés de debat pressupostari, que no ha contestat el conseller Mas-Colell, que no ha contestat Artur Mas i que ningú sap on estan. Per tant, són maquillats, són fum, són paper mullat i tot per respondre o per intentar vendre una pregunta separatista. És a dir, ens ha costat més de 1.000 milions de retallades socials aquests pressupostos, per això també són una estafa social, perquè hi ha més de 30 taxes incorporades que afectaran les classes mitjanes per igual, perquè són taxes, no són impostos progressius, tret de l'impost de successions que s'incorpora a l'últim tram, en el de grans fortunes, que també els anuncio que nosaltres estem a favor de que recuperi l'últim tram de les grans fortunes d'aquest impost. La resta de taxes que tenim a sobre de taula són taxes que afecten a tothom per igual, no depèn de la renta que un tingui, sinó de l'activitat que vulgui dur a terme. Per tant, no hi ha redistribució de riquesa, afecta les classes mitjanes i després, evidentment, retallades socials en sanitat, en educació, en serveis socials, en allò més essencial. No? Això sí, en construcció nacional, en partides pressupostàries com per exemple la de la consulta, allà està ben establerta i ben ficada, tot i que no s'acabi produint la consulta. Per tant, en aquest sentit, prioritat, com sempre, la separació i deixant de banda la qüestió social, les polítiques socials i la política de reactivació econòmica. Per tot això, perquè són uns pressupostos que no diuen la veritat, que són paper mullat, perquè existeixen partides que estan buides, com aquests 2.300 milions, i perquè a més estan al servei de la separació i no al servei de la cohesió social i al servei de l'economia, doncs nosaltres votarem en contra d'aquests pressupostos en aquest ple del Parlament. I res més, si tenen alguna qüestió, alguna pregunta a realitzar o si necessiten que fem algun total o algun tall en castellà, estaré encantat de respondre'ls.